Ara, per fer la clausura, dono la paraula a Jordi Fàbrega, diputat delegat de Prevenció d'Incendis i Gestió Forestal de Diputació de Barcelona. No sé si el necessites. No sé, se sent ara. Bé, jo crec que teniu totes i tots ganes d'anar a dinar i deveu estar ja cansats i cansades del que han estat aquestes jornades. Som última hora del matí. En primer lloc, agrair-vos enormement en nom de la Diputació de Barcelona, primer, els organitzadors, els que heu presentat aquest acte, tota la gent de l'oficina que heu fet possible que avui i ahir es poguessin celebrar aquestes primeres jornades. L'Anna Sanitges, que ahir no va poder estar amb nosaltres, però avui ha estat amb tots vosaltres, en Carlos, que no el veig per aquí, que està allà dalt, i a totes i tots. Segona qüestió, novament, per no ser repetitiu, però sí que agrair enormement que els ADFs continueu estant aquí presents, que els enginyers, que la gent que sou de la propietat privada a nivell de propietaris forestals, de la propietat pública, que també hi ha algun alcalde i alcaldessa, o les dones del bosc, que fins ara hi havia la Clara que ens deu haver marxat, i a tota la gent que heu participat. També hi havia els bombers, hi havia guardes forestals. En definitiva, a tota la gent que fem possible que aquest país, la pervivència d'aquest entorn natural meravellós que tenim, continuï. I jo crec que ahir vaig expressar moltes coses, potser masses. Per tant, avui intentaré ser breu. I quedeu-vos amb dues coses que sí que voldria fer una breu reflexió. La primera, aquest matí estàvem reunits tot de gent representativa de partits polítics, d'organitzacions socials, etc., per la situació que vivim a humanitat i que viu Catalunya i que vivim a la demarcació de Barcelona. Amb tota la situació geopolítica que estem patint degut a que, com veieu, en un món globalitzat, quan hi ha una repercussió a l'Iran d'una intervenció internacional americana i d'Israel, té una repercussió cap a tot el món i cap a tots nosaltres. Té una repercussió tan alta que en 10 dies se'ns ha doblat el preu del gasoil, ja no existeixen les energies renovables, sembla que ara tot hagi de ser novament els combustibles fòssils, i l'alimentació bàsica de la ciutadania s'està incrementant cada cop que anem a comprar, etc. I això què ens porta? Ens porta a que cada cop hem de pensar, diuen que hem de pensar globalment i actuar localment. Jo crec que hem de continuar pensant pel conjunt del planeta, però també hem de començar a pensar molt en nosaltres mateixos com a societat que vivim a Catalunya. I això no vol dir ser egoista, vol dir canviar actituds de forma de vida que tenim. I si no fem aquest esforç, jo crec que ens estarem equivocant. Mireu, la meva filla ahir, que és una entusiasta de la fauna i la flora i tot el dia anem a veure animalets, que a mi també m'encanta, em deia, ja no puc parlar d'animals a la meva classe perquè em converteixo en un bitxo raro. L'animal, a la seva aula, quan fa segon d'ESO, és ell el bitxo raro perquè tot el dia està parlant, entre altres coses, també és adolescent, a part de parlar de nois, també parla d'animals que va veure, de la fauna salvatge, etc. L'altre dia, en una enquesta dins la pròpia escola, el valor que hi posaven a la fauna i a la flora els alumnes, d'una escala de 1 a 10, hi posaven un 3. A què posaven altres valors? Posaven un 8, un 9 a les xarxes socials, a la tecnologia, al maquillatge, a la millor roba, a la millor marca de roba. Jo crec, i aquest matí ho deia, que ens hem equivocat, la societat, les famílies, l'administració, totes i tots, en moltes coses. I el que hem de fer és, davant d'una societat catalana que ha perdut la cultura del bosc i la cultura del sector primari i la cultura de ser pagès, que és d'on venim i on venen els nostres ancestres i venim totes i tots, ho hem de recuperar. Ja no és només el que deia jo ahir, que hem de fer molta pedagogia a la societat sobre la importància d'aquest 65% del territori, que és la massa forestal i l'entorn natural, sinó que hem de tornar a culturitzar la nostra societat
de la importància d'un sector primari, la pagesia, que serà imprescindible per garantir l'alimentació i la vida quotidiana d'aquesta societat en un moment donat. I no podem dependre de la carn que ens vingui d'Argentina. I no podem pretendre viure del gra que ens ve d'Ucraïna. No, perquè davant de qualsevol situació hem de poder dependre nosaltres mateixos. Per tant, hem de tornar a culturalitzar el conjunt de la societat a tornar a ser allò, el que eren els nostres ancestres. Agricultors, pagesos, saber cuidar bestiar, saber gestionar els boscos, la importància del bosc, la importància de l'entorn natural i la importància de tot allò que tots vosaltres esteu fent. Totes i tots, i el que estem fent. I segona reflexió, i aquí acabaré, no? No ens podem permetre el luxe del que hem fet els últims anys, de viure a les esquenes d'uns i els altres que intervenim en el sector forestal i a l'entorn natural. No ens podem permetre el luxe. I soc contundent. No pot ser que aquí a vegades faci nosa no sé quina ADF perquè intervé no sé quin lloc. No pot ser que ens faci nosa que els serveis d'intervenció immediata davant d'una extinció diguem, és que aquests sempre volen manar els bombers. No pot ser que aquest país, menys de l'1% del pressupost públic es dediqui als boscos, el que representa el 65% de la superfície d'aquest país. No pot ser. I si no pot ser, nois i noies, perquè sou molt joves tots, hem de fer pinya. Hem de fer tanta pinya que ens hem de convertir en un autèntic lobby. Un autèntic lobby de pressió. Perquè si nosaltres, que estem conscienciats, que lluitem cada dia, no convencem el conjunt de la societat i els poders públics que s'ha de pensar en aquesta part del territori, que és el 65%, perdrem la batalla. N'hem perdut moltes de batalles, alguna l'hem guanyat, però hem de guanyar la guerra en pro d'aquesta societat, en pro del futur dels nostres fills, en pro dels que estimem, de la gent que convivim. I guanyar la batalla és guanyar la batalla de la importància que té els boscos i l'entorn natural, la conservació del sector primari de la pagesia pel conjunt d'una societat. I aquesta societat està equívoca des d'aquest punt de vista. I soc contundent. No només està equívoca, no només hem perdut la cultura de la pagesia del bosc, sinó que hem perdut la cultura del sacrifici, de la generositat, de l'esperança. I l'esperança, la generositat i el sacrifici comença per allò que la humanitat va començar, que és a ser recol·lector, que és a caçar, que és a poder sobreviure, la supervivència. Si no recuperem aquesta cultura, poca feina haurem fet. Per tant, missatge, no sé si el que us estic dient és esperança o és pessimisme, però us transmeto, o almenys vull que us quedeu clar, que aquestes jornades han pretès i han estat perquè des de la Diputació de Barcelona, des d'aquesta oficina, no sé, Anna, i tots plegats els que ho heu organitzat, si ho haurem aconseguit, però hem pretès entendre que el municipi és on comença tot, perquè és la institució més propera, és qui més pot intervenir, i amb ajuda de tots i totes nosaltres, segur que el futur de Catalunya, dels nostres fills, dels nostres ancestres que ens van deixar tot aquest entorn, de les generacions que estem lluitant cada dia, pot ser, sens dubte, molt millor. Per tots vosaltres, que hagueu gaudit de les jornades, que hagin estat profitoses, gent de Galicia, gent que venís del País Vasco, de Euskadi, muchas gracias por venir, la gente de León, a tots i a totes, ànims, endavant, força i ens hem de sortir. Seguim, vinga.